quiero claro, ver peixes. Mira, mira, estan tirant els peixos al mar, mira, cari. Quina passada. Deuen estar tirant el que els ha sobrat o el peix dolent. No? Molt a saco, eh? És molt a saco. Que xulo. És molt guapo. Clar, estaven tirant els peixos. S'han tornat boges. Dios, chaval. Ho veus? Que no, no els grau ells. No, calla.